I pel que fa al vòlei, la Barca de Menorca ja coneix el calendari de la seva 18a temporada consecutiva a la Superliga. L'equip de Bet Llorenç s'estrenarà amb tot un clàssic de la competició. L'Aro Rioja serà el rival de les menorquines a la primera jornada. Serà el dia 30 de setembre i ho farà més davant la seva afició. El calendari regular s'acabarà el dia 9 de març. La Barca ho farà contra el Saire, també a Ciutadella. A més, la Supercopa es jugarà el 1 de novembre i la Copa de la Reina se celebrarà del 26 al 28 de gener. Els play-offs pel títol començaran a mitjans de març.